La veritat és que és un balanç molt negatiu. Divendres ja va començar a enfonsar-se per la tarda i també per la nit una part del passeig. Un aspecte que ja era anunciat, ja que estava en molt mal estat, portàvem mesos i molt de temps treballant amb la Generalitat de Catalunya, també amb costes de l'Estat, per millorar el paviment i l'estructura d'aquest passeig, un passeig que ja fa molts anys que es va construir i que li requereix una millora considerable. I la veritat és que hem tingut la mala sort de l'enfonsament d'una part molt important del passeig. Això va provocar que ràpidament els serveis de seguretat del municipi acordonessin el passeig, impedint el seu ús i dificultant, diguem, un inici de temporada turística que ja arriba, alhora també d'una inseguretat pels veïns i veïnes que la gaudeixen de molta responsabilitat, diguem, de totes les administracions, i per això també demanem que sigui ràpida tota la reforma, tota la construcció del nou paviment, de tota l'escollera. Ara el que hem fet és d'immediat comunicar-nos amb la Generalitat, informar-los de la situació, de la urgència de la inversió que necessitem. Ara farem els estudis que pertoca per calcular el pressupost, calcular la feina que s'ha de portar a terme i accelerar-la el màxim possible.